pues que els argelinos han agafat el barri com si fos seu i entren a robar les cases, peguen en el nostre fills, se fiquen en les nines, mos entren en la casa que estiguen nosaltres, tot el dia mos amenacen amb machetes i no se pot. Avui a hora baixa els aldarulls han tingut lloc a mitjan cap vespre. Ahir eren les 8 passades quan agents de la Policia Nacional reberen l'avís de les bregues a Sant Gotleu. Quatre joves de nacionalitat algeriana varen patir ferides. Avui s'han repetit els enfrontaments i una desena d'agents de la Unitat de Prevenció i Reacció els han hagut de dissoldre utilitzant material antidisturbis. Dones d'ètnia gitana residents al barri denuncien que ha augmentat la inseguretat des que hi ha més presència d'algerians. La gente está buscando peleas, roba, se meten por las casas, las niñas que ven le quitan los móviles, le roban las piezas de oro que tiene. Ellos mandan de Sant Gotleu. Denuncien que tant ellos com els seus fills viuen en por. No nos dejan ni dormir, ¿eh? Tenemos miedo que nos haga daño a los niños. Las niñas no pueden bajar, las violan, las meten en los portales. A mi hijo de 14 años le dio una paliza, pero una paliza de muerte. Llevan cuchillas en las bocas para cortar. Avui a la brega no hi ha hagut ferits. El dispositiu ha inclòs el tall i el trànsit d'algun carrer que accedeixen a Indalecio Prieto, que ha estat l'escenari de les bregues d'aquests dos dies.